Els millors jugadors professionals de videojocs s'han reunit a València este cap de setmana per a participar en una competició a nivell nacional. Sí, i jugaven a més un premi important. Els guanyadors viatjaran a Suècia per representar Espanya en la competició final. Li diuen Irene Sánchez i així la veiem fent una partideta. És la campiona nacional del Counter-Strike, un joc on derribar el major nombre de rivals és l'objectiu principal. Me pagan un salario y a cambio yo pues asisto a competiciones, igual que un deporte normal. Ella és un dels centenars de professionals dels videojocs que hi ha a tot Espanya i que s'han reunit a València per trobar els 15 jugadors que representaran el país en el DreamHack Winter. Els millors esportistes digitals del país busquen un lloc en la fase final de la que està considerada com la Copa del Món de l'oci digital. Tenen un sou, patrocinadors i inclús mànagers. Són conscients de l'exigència de la seva feina i per això es preparen a fons. Sí, la verdad es que es muy duro y tener mucha concentración y mucha sangre fría. Tots ells somien estar a la competició que se celebra a Suècia i que està considerada com l'event digital més gran del planeta, amb 12.000 assistents i més de 60.000 euros en premis.